al Departament d'Àrab de Palma de Mallorca, que estan aquí en una classe conjunta, i a més també està nosaltres la Patricia Salvador, que ens fa molt felices que es continuï així amb nosaltres. Aquesta iniciativa té una intenció divulgativa per donar a conèixer la realitat del món àrab en general i la literatura en particular més enllà de les EOI, i per això és una activitat que és oberta. La vam encetar el curs passat amb el cicle de literatura àrab en femení. I com que ens va agradar tant, vam decidir continuar-la aquest any. En un primer moment, havíem decidit tractar un altre tema relacionat amb la literatura àrab. I, de fet, ja teníem tancada la programació. Quan va tenir lloc l'horrible atac de Hamas el 7 d'octubre i la consegüent reacció d'Israel. És difícil quedar-se impassible davant les imatges i la informació que rebem diari d'aquest món, d'aquesta part del món que per una raó professional i personal ens toca molt de prop. En aquest context us llegiré les paraules que va adreçar al Festival de Literatura Palestina a Nova York el passat 1 de novembre amb Morgan Basikis, que és representant del Consell Rabínic de l'organització Jewish Voice for Peace, l'organització de jueus progressistes i antisionistes més gran del món. Us en llegeixo uns fragments. Nosaltres som al costat del poble palestí en la lluita per la llibertat, la justícia i l'alliberament. Rebutgem la instrumentalització del dolor jueu, de la història i la tradició jueves per justificar el colonialisme, l'apartheid i l'ocupació israelianes. Els rabins Elisa Weiss i Bran Rosen, membres del Consell Rabínic de Jewish Voice for Peace, ens diuen en una carta: com a rabins i líders jueus, ens unim a la dol, por, terror i incertesa. Davant l'escalada indescriptible en justícia i pau, ha assolit un màxim històric. Com a gent de pau, creiem que hem de superar aquest silenciament. Criticar les accions d'Israel no és antisemita. Tot el contrari. Qüestionar el comportament d'Israel és una bona manera de mostrar solidaritat cap als jueus. Els escriptors, els artistes i els poetes són imprescindibles ara mateix per ajudar-nos a imaginar nous futurs i inspirar-nos per poder assolir-los. Vivim un moment de profund conflicte moral i la història ens jutjarà pel que hem fet o no hem fet en aquest moment. Cadascú ha de tenir la seva resposta. I fins aquí diu la carta. Per la nostra banda, creiem que una de les coses que no hem de parar de fer és escoltar i llegir. Perquè precisament, enmig dels atacs indiscriminats contra la població palestina, les bombes i els míssils també apunten i destrueixen escoles, arxius i universitats. I la mort també arriba de manera planificada a periodistes, escriptors, professors, artistes, activistes, veus que es volen fer callar, memòria que es vol esborrar. Perquè Palestina parla i fa molt de temps que parla, però l'hem d'escoltar. D'aquí la nostra proposta, la d'escoltar les veus que venen de Palestina. I d'aquí el paper de la literatura. I d'aquí Kanafani. Es considera que no hi ha literatura palestina sense en Kanafani. Aprofitem, doncs, aquesta estona que tenim per acostar-nos al que té per explicar-nos. I per això, avui contem aquí amb la presència de la traductora de l'obra, que és l'Anna Gil Verdagí, que està aquí amb nosaltres. I l'Anna és professora agregada de traducció i estudis àrabs a la Universitat Autònoma de Barcelona, l'UAB, i és la fundadora i igual directora del màster d'estudis àrabs contemporanis que també es fa a la UAB i que, per cert, us recomano moltíssim. La seva experiència com a professora de llengua àrab i traducció al català i castellà es remunta al 2001, quan va començar aquesta universitat i des de llavors ha dut a terme recerques al voltant de dos temes: l'anàlisi i crítica del discurs aplicada a la traducció àrab i espanyol i la història i teoria de la traducció i interpretació als serveis públics. Des de 2009 és membre actiu del grup de recerca MIRAS, que vol dir mediació i interpretació i investigació des de l'àmbit social, que té com a objectiu la interpretació als serveis públics. Té nombroses publicacions, 15 articles de revistes sobre temàtiques variades, des dels menors d'origen immigrant en la intermediació lingüística a un estudi comparatiu de les prestacions àrab i espanyol i català en la interpretació als serveis públics, passant per la situació de la traducció de l'àrab a Espanya, els reptes pedagògics de l'ensenyança de la traducció de l'àrab, la relació entre la traducció i la immigració o el paper de l'orientalisme en la traducció, entre d'altres.
A més, també ha col·laborat en 6 obres col·lectives. Ha escrit 2 ressenyes de llibres. Ha publicat la seva tesi sobre Traducir al Àndalus i n'ha dirigit una altra i ha coordinat una publicació col·lectiva. Pel que fa a traduccions literàries, 10 obres. Entre elles, la poesia bàquica del gran poeta clàssic persa Abu Nuwas, Ciudades de Sal, de l'escriptor jordà Abderrahman Munif, El labrador de aguas, de la novel·lista libanesa Huda Barakat, o la novel·la que ens reuneix aquí avui, Home sota el sol i retorna a Haifa, de Ghassan Kanafani. Bé, crec que això és tot per fer-nos una idea del seu recorregut i de que és una persona molt polifacètica i que més val que aprofitem que està aquí per esprémer la ben espremuda i a gaudir molt d'aquesta jornada. Espereu quan gandiu i dono la paraula a l'Anna per continuar. Benvinguda, Anna. Moltes gràcies, Anna. Moltes gràcies, companyes de les diferents escoles d'idiomes i també, evidentment, a tots els estudiants que estan avui aquí. Em fa molta il·lusió compartir amb vosaltres una estona distesa per parlar a l'entorn d'aquesta obra de Ghassan Kanafani, d'aquestes 2 obres, en realitat. Jo fa molt temps que les vaig traduir el 2009, i la veritat és que he hagut de tornar-hi perquè, evidentment, les traduccions no s'obliden, almenys en el meu cas no t'oblides dels textos que has traduït, però queda sempre com una espècie de record una mica barreja d'experiència personal amb circumstàncies d'aquell moment i després, evidentment, l'impacte de l'obra i tal. Però aquells temes en els quals et vas quedar encallada durant molts dies i les recerques que vas fer, tot això se'n va, no? Com si no hagués existit. He hagut de tornar una mica a les 2 obres per preparar la sessió d'avui. Jo, sobretot, tinc moltes ganes de sentir-vos a vosaltres explicar quina ha estat la vostra experiència de lectura. Traduir, al final, és una experiència de lectura una mica particular, és cert, no? Perquè després de llegir-la hi ha una segona lectura molt més aprofundida, en la qual, a més, hi juguem els traductors un paper actiu, no? Però no deixa de ser una lectura, al final, no? És una lectura personal i intransferible, d'alguna manera, no? Aleshores, a mi, sempre que he traduït algun llibre, m'ha agradat sentir el que la gent en pensa, no? I m'interessa quasi més això que les 4 coses que jo us diré així per començar. Jo havia preparat una petita presentació, no sé si, Anna, la vols compartir, una petita presentació que després, a més, us puc fer arribar o us faran arribar les companyes de Drassanes, la qual, inclou informacions bàsiques que després, en tot cas, si voleu, podem anar detallant quan obrim aquest diàleg, que serà la part grossa. La meva presentació serà curteta, jo crec que no estaré parlant més de 10 minuts i després el que m'agradaria és això, que obrim tots els micros i que puguem compartir, que expliqueu també què us han semblat aquestes 2 obres. Si teniu preguntes, evidentment, doncs les formuleu. Jo no crec que pugui respondre més que qualsevol altre lector de l'obra. Sí que puc respondre preguntes sobre la traducció, això sí, per descomptat, no us abstingueu, diguéssim, de fer preguntes. Jo sempre tinc una mica de vergonya quan parlo de les meves traduccions. De fet, llegint el meu text, ja he vist no sé quantes pífies. Això és terrible dels traductors. O sigui, no pots tornar a mirar una obra que has traduït perquè quan la tornes a mirar sempre trobes errors, no? Per tant, bé, no sigueu una mica, diguéssim, benèvols amb mi, amb la traducció, perquè els traductors ens equivoquem moltíssim. Forma part de l'ofici i bé, bueno, són persones, no? Quan siguin les màquines ja serà una altra cosa, potser s'arriba el dia en què això ho fan les màquines, però de moment som persones i fem errors i així. Però després us explicaré alguna anècdota en relació amb la traducció precisament d'aquesta obra. Doncs, si podeu passar a la segona diapositiva. Moltes gràcies. Jo volia començar amb una petita bionota de l'autor perquè no sabia si tots els que esteu avui aquí havíeu llegit L'home sota el sol.
i retorna a Haifa, i tampoc sabia si aquelles persones que no havíeu llegit les obres teníeu alguna referència sobre l'autor, no? Bé, parlar de Ghassan Kanafani és parlar d'un dels autors palestins més reconeguts a nivell literari i també més estimats pel poble palestí. És pràcticament una icona, hi ha grafitis d'ell per tota Palestina, per tot el món àrab. És un mite. Com ara veurem, a més, la seva mort prematura, el seu assassinat prematur, va també contribuir a fer d'aquesta figura una figura molt estimada pel poble palestí. Parlar de Kanafani també és parlar de Palestina, és a dir, que ell hauria pogut ser un autor palestí, parlar de coses universals, també ho fa indirectament a la seva obra, però si d'alguna manera es caracteritzen els seus escrits és sobretot per la seva implicació amb la causa palestina. Com veurem com va ser la seva vida també, ell va ser una persona molt compromesa amb la causa palestina i les seves novel·les també ho són, no? Bé, ell va néixer l'any 1936 a la ciutat d'Acre. Si mireu el mapa, no sé si es veu bé, és molt petitó. No he trobat res que pogués encaixar millor. Acre està al nord de tot de Palestina, a la costa oest, a la costa mediterrània. Exactament, per aquí està, que està una mica més amunt de Haifa. Haifa queda just a sota, veieu que amb negreta, Haifa, i si anem baixant la costa, anem baixant i arribem a Tel Aviv, i arribem primer a Tel Aviv i després ja a Jaffa i anem baixant, no? Bé, doncs ell va néixer a Acre, va viure la infantesa a Jaffa, al costat de Tel Aviv, amb la seva família, i com moltíssimes altres famílies de Palestina, l'any 1948, amb la Nakba, es va veure obligat a exiliar-se. En el cas de la seva família va ser al sud del Líban, en un poblet petit a prop de la frontera amb Palestina. Aquest va ser el primer exili de Ghassan Kanafani, però veurem que no va ser ni molt menys l'últim. La vida de Ghassan Kanafani és una vida d'exili, com la de milions de Bé, l'any 1950, quan ja era una edat més adulta, més jove, marxa a Damasc a estudia allà la secundària i després també estudia a la universitat i fins i tot fa una tesi doctoral en literatura àrab a aquesta universitat. Per cert, el seu director de tesi, el trobarem una miqueta més a baix, és un tal Josh Habash, conegut en aquella època li deien doctor, era el doctor Habash, doctor. És el seu director de tesi, però que sobretot és conegut, com segurament ja molts de vosaltres sabeu, per ser el fundador i principal exponent del Front Popular per l'Alliberament de Palestina, el qual parlaré una miqueta més a baix. Durant els seus anys a Damasc com a estudiant, Ghassan Kanafani s'uneix a un moviment polític, és el moviment dels nacionalistes àrabs, Harakat al-Qawmiyin al-Arab, i és aquí on estableix amistat amb aquest personatge, amb Josh Habash, que és un personatge que marcarà la història de Palestina. A Palestina tenim 4 o 5 noms, Arafat, tal, i un d'ells és, evidentment, Josh Habash. Amb ell començarà la seva lluita política, per dir-ho d'alguna manera, fins que al cap d'uns anys, no he posat anys, tampoc els recordo, ell acaba marxant a Kuwait, fa una estada d'uns anys a Kuwait, on treballa precisament com a periodista per a un diari que es diu, una revista, que era la revista Rai, que pertanyia precisament al moviment dels nacionalistes àrabs, que era un moviment panarabista, per cert. Després del pas per Kuwait, de fet a Kuwait hi va perquè l'expulsen de Síria, o sigui, veurem que l'exili realment està molt present a la vida de Kanafani. Després, a Kuwait té males experiències, malgrat continua fent la seva lluita política, i acaba exilant-se definitivament al seu quart i últim destí com a exilat, que serà Beirut. I Beirut serà la seva ciutat fins a la seva mort. A Beirut, Ghassan Kanafani és on desplega tot el seu potencial com a escriptor, com a pintor. Ell també pintava, i en general podríem dir que és l'estereotip
de l'intel·lectual àrab d'Orient Mitjà i molt concretament de l'intel·lectual àrab palestí. En el moment en què es crea el Front Popular, el Jibha Sha'bi al-Tahrir Falastin, fundada, com deia abans, per George Habash, ell també s'hi adhereix i esdevé, a més, el portaveu d'aquest moviment, que és que també marcarà la història de... Bé, tots els anys de Beirut són anys de molta activitat literària, de molta activitat periodística, de molta activitat política per part de Kanafani, fins que tot això es veu estroncat l'any 1972, quan és assassinat amb la seva neboda de 10 anys, la filla de la seva germana, que és la seva germana estimadíssima, que el va acompanyar a diferents exilis, en un atemptat en cotxe a bomba, sortint de casa seva, portant a la seva neboda a l'escola, a l'edat de 36 anys. Això que us deia, Hassan Kanafani esdevé un mite, esdevé un màrtir, ja en vida era molt conegut, les seves obres eren llegides en vida per moltíssimes, per tots els palestins i per tots els àrabs que donaven suport a la causa, i a partir d'aquí el seu nom ja s'escampa d'una manera molt més, diguéssim, a nivell de tot el món àrab. Llavors, les dues novel·les de les quals parlarem avui, ja ho sabeu, perquè les heu llegides. Una és Rijal fi Shams, poso aquí les portades en àrab perquè segurament no les heu tingut a la mà, jo les tinc per aquí, tinc dues versions una miqueta més antigues, però bueno, estan molt bé, comprades a Damasc l'any 90 i pico. Una és això, Rijal fi Shams, traduïda per mi, en català, com Homes sota el sol, en castellà em sembla que també era Hombres bajo el sol o Hombres en el sol, no sé. I després la segona, que és Aid el Haifa, Retorna a Haifa, literalment en àrab és el que torna a Haifa, l'home que torna. Passem la diapositiva. 4 punts només d'Homes sota el sol per a aquelles persones que no hagueu llegit el llibre. És una obra que es publica a l'any 63, es publica primer Homes sota el sol i després Retorna a Haifa és més tardana. És realment, no sé si es pot parlar de novel·la, perquè realment és una novel·la molt curtíssima o llavors un relat llarg, no? Està entre el relat llarg i la novel·la curta. I bé, es pot dir que realment és el primer gran text que escriu algú a Palestina sobre la causa palestina. Jo crec que unànimement es pot considerar que és l'obra que marca l'inici de tota una literatura posterior sobre la lluita del poble palestí. Va tenir ja molt de ressò en el moment de la seva publicació per tot el contingut polític i al·legòric que conté el text, també per el seu aspecte més de llenguatge literari. I bé, en aquest text Hassan Kanafani fa, de fet, el que ha estat fent fins a aquell moment, la seva vida, que és estar implicat amb la causa palestina, com hem vist amb tot el seu compromís polític. De fet, la literatura per a Hassan Kanafani ell mai va agafar un fusil, s'ha de dir que un fusell, ell no és un combatent en el sentit, com va haver d'altres, no sé si algú de vosaltres ha llegit, per exemple, Salim Barakat, ell és curt, és d'origen curt, però per exemple va ser un tio que va combatre a la guerra del Líban, era un combatent, no? I molts d'altres, moltíssims escriptors van ser també combatents. No és el cas de Hassan Kanafani, la seva lluita la va fer a través de la literatura, del dibuix també, però aquí ens centrem en la seva part literària, que és la més cèlebre. Aquesta obra és una gran al·legoria. No vull desvelar massa el contingut perquè vull que això en parlem després, però es pot llegir, vull dir que sigui, però sí que es pot llegir com una gran al·legoria del destí del poble palestí, és a dir, de quin ha estat fins a aquell moment el camí del poble palestí, ple de tragèdia, de desencants, de patiment i al final amb un final que avui en dia ja estem constatant que això és un final ad eternum, de tragèdia, de patiment. D'injustícia també, evidentment. Alhora és una obra, aquí estic només apuntant coses perquè després podem estirar els fils. És una obra que jo la veig,
jo almenys quan la vaig llegir, quan la vaig traduir, vaig tenir la sensació que és una obra que té un contingut, una dimensió molt universal i alhora una dimensió molt personal, és a dir, o molt íntima, no? És una història que podria haver-li passat a qualsevol, és a dir, que hagués pogut passar a qualsevol lloc del món, en qualsevol època, sobretot de l'època moderna, vull dir, i alhora és un relat íntim, és a dir, és un relat en el que ens posem en la pell d'aquests immigrants clandestins, no? Aquesta també és un valor, crec, d'aquesta primera obra. Val. A nivell estilístic, així es podrien dir moltes coses, però jo n'he destacat una per no enrotllar-me, que és un recurs que fa ell molt ben fet. Jo li he demanat tensió narrativa, no sé com es pot dir això, potser un especialista ho dirà millor, però la idea seria que sap crear molt bé, és un text, com deia, molt curt, però d'una grandíssima intensitat. Si l'heu llegit ja segur que ho heu percebut, i això és molt difícil de fer, és a dir, això requereix una tècnica, un domini del llenguatge, una tècnica literària, crec jo, força acurada i algú que controla molt bé el llenguatge. Va, Home sota el sol. Anem a passar a la següent diapositiva. Bueno, sí, us he posat un parell de fotografies de Shuttle Arab, que surt en el llibre, el famós Shuttle Arab, a Bassora. Us he posat una fotografia de Shuttle Arab d'avui en dia, aquesta és una foto de Bassora, i al costat una foto de Bassora dels anys, he buscat Bassora in the 60s, i hi ha una foto així. Perquè això també és una cosa que no sé si tots els traductors ho fan, a mi m'agrada molt, quan estic traduint una obra, tenir imatges al cap. Llavors busco moltes imatges, encara que no les necessiti, diguéssim. És només per recrear ambients, i aquesta és una imatge perquè veieu una miqueta més o menys què podia ser aquesta Bassora dels anys 60. Sobre el segon text, si podem passar la diapositiva. Sí, aquí us he posat també una altra imatge, soc fan de les imatges. Aquesta és una imatge del pas fronterer, un dels passos fronterers entre Iraq i Kuwait. I no sé, a mi veure aquestes coses m'imagina també a ubicar tota aquesta història que passa al desert. Nosaltres aquí, quan pensem en desert, pensem en això que tenim nosaltres ara mateix en el fons de pantalla, que són dunes i el desert del Sàhara amb sorra fina i tal. Clar, a Orient Mitjà el desert no és així. El desert és el que allà diuen bàdia, que és com una espècie d'escampat molt llarg, molt extens. I això seria perquè tinguem una mica una imatge del lloc on va poder passar aquesta història, on s'ubicava la història. La segona obra, que és Retorn a Haifa, aquesta sí que també és una novel·la molt curteta, ja ho heu vist, però aquesta ja es considera en general novel·la i no tant relat. Es va publicar uns anys després, l'any 1970, 2 anys abans que assassinessin el Ghassan Kanafani i la seva neboda. Igual que Home sota el sol va tenir una supergran acceptació entre el públic palestí i àrab, molt més encara Retorn a Haifa. Jo crec que Retorn a Haifa va ser molt més best-seller, molt més popular que Home sota el sol, tot i que Home sota el sol també ho va ser. Aquesta sí que es considera la gran primera novel·la de la nau. És a dir, la primera novel·la que parla realment del 1948, del que passa d'un episodi del 1948, dintre dels molts episodis que va haver en diferents zones de Palestina, etc. A nivell estilístic té una cosa molt interessant, ja ho haureu detectat, que és aquest flashback constant, és aquest paral·lelisme entre el present i el passat, present i passat, tota l'estona, d'una manera molt intel·ligent. Pràcticament no se n'adona que està jugant, que està en dos temps. Aquesta recordo que és una de les dificultats de traduir aquesta novel·la, perquè amb els temps verbals sabeu que l'àrab és una llengua que té poca diversitat o pocs matisos temporals. Tenim el madi, el mudari, i para de comptar gairebé. I llavors, clar, moltes vegades es fa difícil aquests matisos temporals saber exactament si està parlant d'un passat just que acaba de passar o d'un passat molt més llunyà. Recordo que això va ser una miqueta... Són coses amb les quals un traductor de l'àrab ha d'estar sempre amb l'ull molt posat al damunt. I bé,
En tot cas, ja està. Crec que amb això de moment ja està, que ja he parlat molta estona. Algunes imatges més. Aquesta és la imatge que acabem de passar, és de Haifa avui en dia, i aquestes són dues imatges de Haifa als anys 50. Dels 60 no n'he trobat. Veieu que és una ciutat costanera, molt bonica. Jo vaig estar fa uns anys, fa 3 o 4 anys abans del Covid, i no havia estat mai, realment és molt bonica. I ara, avui en dia, molt turística, i sí. Doncs molt bé, ja podem passar. I llavors, per acabar, em sembla... sí, us he posat una última diapositiva. D'aquestes dues obres se n'han fet 3 pel·lícules. D'Home sota el sol se n'ha fet una i de Retorn a Haifa se n'han fet 2. Totes 3 estan a YouTube accessibles. Un parell d'elles estan, em sembla, amb subtítols, una en anglès, l'altra... Sí, les dues, un parell estan en anglès, un en anglès i les altres 2 en àrab, però les 3 estan íntegrament. Jo us animo que les veieu. La primera, la d'Home sota el sol, jo no l'he vista, en àrab al Makhdoun. No sé, no us puc dir si està bé o no. He llegit que va tenir molt de ressò, que el director és un director reconegut, sirià-egipci, de doble nacionalitat sirià-egipci. I Retorn a Haifa les he vistes totes dues. I totes dues valen molt la pena. Una manté el nom de la novel·la, Ait el Haifa, i la segona es diu El Mutabaqqa, allò que queda, ho he traduït així en literal, però també és la història de Retorn a Haifa, una és del 81 i l'altra és del 95. Una petita anècdota, jo recordo que jo vaig arribar a Síria el 95 per estudiar àrab a la universitat allà, i recordo que a mitjans d'any a la universitat ens van dir que hi havia un passi d'una pel·lícula que acabava de sortir, que era aquesta, i que era sobre Retorn a Haifa de Kanafan, i vam anar a veure. I allà és on jo vaig descobrir una cosa cultural molt siriana, molt d'Orient Mitjà, que és, no sé si, a veure, faré el gest a veure si us sona, que és el... Això. Això vol dir 2 coses. Pot ser no, o sigui, amb el cap així, o vol dir quan hi ha una desgràcia molt gran, quan passa alguna cosa molt greu, aquí diríem, faríem així, no? Doncs allà fas... I jo recordo aquesta pel·lícula, tota la pel·lícula, era tot el cinema, i jo deia, però què fan aquesta gent amb la boca, no? O sigui, què és el que passa, no? Bé, això per dir-vos la intensitat, no? O sigui, i la implicació. Recordo molt bé tots els estudiants com la gent cridava al cinema, o sigui, és una cosa que toca molt a la gent, fins i tot els que no són palestins, directament. Jo crec que he parlat més del que havia dit que parlaria, perdoneu-me. Paro aquí, si us sembla, i llavors us proposo 2 coses. Una, que obrim un torn de comentaris, preguntes, i 2, si teniu, és a dir, i que no siguin comentaris per tothom, per una banda, i després si teniu preguntes per mi, doncs també ho podeu posar i ho fem tot junt, no? O sigui, jo us animaria que féssiu preguntes encara que no siguin dirigides a mi, és a dir, poden ser els vostres companys, que us ha semblat tal cosa o tal altra, no? I a mi, sobretot, el que m'interessa, la meva pregunta, ja començo amb la meva, és saber què us han semblat aquestes 2 novel·les. Si us han agradat, si us han tocat, si us han deixat indiferents, si us heu trobat fluixes, quina us ha agradat més de les 2, aquest tipus de qüestions. Què heu pensat de la traducció? També ho podeu dir. Nen, et vas lluir, que ets xurros. Volia dir una cosa de la traducció de les 2 obres, al català. Això ho publica Club Editor. L'editora del Club Editor és la Maria Bohigas, que és una grandíssima editora, i em va passar una cosa amb aquesta traducció que no m'ha passat mai en cap traducció anterior, que és que quan jo li vaig lliurar la traducció i quan ella va fer la revisió de les galeries, o sigui, va fer la revisió d'editora, no, del text, em va tornar un text tot marcat en vermell, però tot vull dir des de la primera pàgina fins a l'última, tot marcat, o sigui, 30.000 comentaris, no? I jo recordo, vaig dir, però això què és, no? Tenia ganes d'acceptar todos i vinga, no? I ja està, no? I va estar molt bé perquè em va ajudar molt a... Bueno, ella tenia tenia ganes d'intervenir i a mi em va anar molt bé també el diàleg amb ella. I jo crec que al final, quan va sortir el text, jo li vaig dir, Maria, tens quasi tant mèrit com jo, perquè amb tots els comentaris que em vas fer, amb totes les idees que vas proposar i tal, doncs la traducció és quasi de les 2, però bueno,
Les coses, les cagades són meves, les coses bones segurament de la Maria. I ja està, vinga, endavant, obrim el debat. A veure, hi ha un comentari pel xat de la Coral. Coral, si el vols fer en veu alta. En la trilogia que jo he llegit, que està traduïda al castellà per una tal Maria Rosa Madiagarà, hi ha un relat que es diu Lo que os queda, i ara, quan tu has dit la pel·lícula que estava traduïda d'una manera semblant, he pensat que podés retornar a Haifa, per això pregunto, és aquest que parla de la història entre els germans, dels germans Hamid i Mariem? Doncs la veritat és que no ho sé, perquè no, jo diria que és la... De què parla Retorn a Haifa? És que el que passa, el segon Retorn a Haifa, la del 95, el Mutabaqqa, si jo recordo bé, avui la veritat és que no l'he tornat, o sigui, no l'he mirat a la pel·lícula, us l'he posat en l'enllaç. En el meu record, el que passa és que és una pel·lícula que era una adaptació molt més lliure de Retorn a Haifa que la primera. La primera és molt literària. De fet, la primera és pràcticament els diàlegs són, avui he estat mirant així trossets i és pràcticament tal qual del llibre agafat, no? I en el meu record, la segona era molt més, o sigui, hi havia molta més ficció i cosa per dins. A veure que no fos, que potser fos una barreja de les dues. Però la veritat és que no ho recordo. No ho recordo, fas bé de dir-m'ho, ho tornaré a mirar, Coral. Sí, tens raó, potser resulta que d'aquesta novel·la jo he fet no tinc una memòria massa fina, potser resulta que estic confonent i que la vaig veure jo al cinema era la primera, però jo diria que no, perquè era just quan el meu primer any, i jo diria que era una pel·lícula d'aquella època, no era una pel·lícula dels anys 70 com l'anterior. Però deixeu-m'ho, mireu vosaltres, a veure si m'he equivocat o si és així. No, si podeu dir el tema... Estic segura, el Mutabaqqa estic segura que és la història de la pel·lícula, no dic la novel·la aquesta, és de Retorn a Haifa. Ara ho tornaré a mirar bé, però estic gairebé convençuda que sí. Doncs podeu fer 5 cèntims de què va Retorn a Haifa? Val, perdona, que tu no l'has llegit. És que no ho sé. Val, doncs això, algú que l'hagi llegit que ho expliqui, va, que si no parlo tanta estona jo. Em sembla que a Mallorca hi havia algú que havia dit que li havia agradat més Retorn a Haifa que no pas Home sota el sol. Vols comentar-ho tu? El noi que està... Sí? Sí, me va agradar més, el trobo més intens i es tracta de desinvasió on els israelites varen fer fugir els palestins quan van entrar a Haifa, crec que va ser l'any 48, si no m'equivoc, i com primer l'home, el protagonista, no me'n recordo el seu nom ara mateix, va tenir que sortir cap a la mar i no va poder anar a cercar la seva dona. La seva dona va quedar amb un nen molt petit, que tenia 2 anys, i ella també va fugir i va deixar el nen tot sol i va fugir i van fer nova vida una altra ciutat palestina, no recordo quina, i després tornen després de... Em sembla que estan a Ramallah, ells. Ramallah, Cisjordània. Sí, a Ramallah. I després de 20 anys tornen, i van deixar el nen pensant que és mort, volen tornar després de 20 anys a Haifa, per això aquesta diu retorna a Haifa, i quan tornen, tornen a casa seva, on a casa seva viu una dona, Lídia, o no sé què nom, que és una dona que va fugir i se va refugiar i va tenir una vida molt dura perquè era perseguida per els nazis alemans i li van donar aquesta tornada dels jueus cap a Israel, li van donar una casa i aquesta casa precisament és la casa que havien habitat els altres. Com va tornar a la casa, la gran sorpresa és que, això és important, és que el fill, perquè pensaven que havia mort, que havien deixat abandonat en aquesta fugida, resulta que aquest fill, això és l'impactant, resulta que és viu. Això impacta moltíssim perquè no t'ho esperes i el pitjor de tot és que aquest fill no sabia tampoc que tenia pares, se troben després que aquest fill realment ha crescut, és fill d'uns palestins, però ha crescut com jueu.
i no sé si també és inclús militar, no estic segur d'això, crec que també és militar. Si m'equivoco, corregió. Sí, és reservista, està fent el servei militar. Exacte, és reservista, i clar, impacta molt després, trobar-se amb aquest impacte d'uns pares que retroben els fills després de 20 anys, que ha viscut, va ser una educació i que, ja vull contar més perquè realment després ja, és aquest conflicte d'aquesta retrobada, no? És molt intens i molt dur. Aquest llibre m'ha agradat i de tot. Però bastant intens i impactant. Aquesta retrobada d'un fill que pensaves que havia mort i no t'espero. M'ha impactat molt aquesta novel·la. Bueno, si algú ho ha afegit perquè jo no sé si fa tal. Està correcte? Jo no l'he llegida i ja m'ha fet una idea de... Però jo crec que no l'abandonen, que en un moment donat ha de ser curta, i passa el que passa i es veu amb això, perquè jo crec que aquests 20 anys que passen fora es marca molt allò que ha passat i que han viscut amb una angoixa i amb un... No volia abandonar posta, no és un abandono premeditat, deixar-me el fill per fugir, no era així, sinó que, com explicar-lo, passa a casa homo i hi ha aquesta invasió, aquesta guerra i deixa a mi en el bressó, que no és un abandono, però no sé com dir-ho. El bebè se queda allà. Algú vol afegir? Sí. Hola, bon dia a tots. Jo dic que aquesta segona novel·leta podria ser un... Míriam, us podeu acostar una mica més al micro, que se sentirà millor? Se sent una mica lluny ara. Clar, és que estàs al fons i el micro està aquí. Mira, exacte. No, deia que aquesta segona novel·leta, contada així, podria ser l'argument d'un folletí, perquè realment és una cosa com molt de serial, no? És un abandonar que llavors pares tornen a trobar. Els dos primers capítols els vaig trobar molt intensos, molt colpidors, perquè els vaig trobar molt emotius, veure aquelles dues persones quan tenien un secret, perquè al cap i a la fi era un sentiment que compartien però que també havien estat evitant. I davant d'aquesta pèrdua del fill tenien aquesta postura tan, no sé, tan estoica, no? De dir, això és el que ens ha passat i ho assumirem, no? I no hi havia retrets d'un cap a l'altre, moltes vegades quan un fill se mor, les parets se rebenten, no? per aquests sentiments. I després, una vegada que han passat aquests dos primers moments i arriben a Haifa, el que més me va agradar de la novel·la va ser sa mare, quan arriba allà, que no entén res, perquè estan xerrant amb un idioma que no és el seu, estan xerrant en anglès, Somo, de vegades li feia traduccions i de vegades no, i de qualque manera, no sé si és mèrit teu, és mèrit de l'autor, és mèrit de tots dos, però sí que jo també me sentia un moment donat que no entenia res, no? Estava com molt identificat amb ella, de dir, jo estic a un lloc que no m'ho puc creure que això hagués estat que meva i que a més està talment com jo ho vaig deixar, i hi ha unes persones que estan xerrant que figura que estan xerrant d'un dolor meu i jo no entenc res. No? I aquesta part me va agradar molt. Al final no me va agradar gens perquè és fer el que havia criticat dues pàgines abans. No? Al final no me va agradar. Però fins aquí sí que me va agradar molt i vaig trobar que era molt interessant. No? Com l'autor te posava dins d'aquesta situació d'incomprensió total de no entendre res. No entendre la situació actual, no entendre la història, no entendre el llenguatge, no entendre aquesta gent estrangera que també havia fuit, per altra banda, per motius molt dolorosos, no? I aquella dona pobreta estava allà sense ser capaç d'entendre res. I de la primera novel·la que volia fer un comentari,
me va agradar molt els flaixos que hi ha que me recorden molt les rondalles mallorquines. No sé si n'és conscient quan vaig fer la traducció, però No he entès el que has dit, els flashbacks? hi ha un llamps de cop i volta a dins els textos que recorden molt les rondalles mallorquines. Els contes Els populars contes de populars Mallorca. mallorquins, rondalles mallorquines. Ah, rondalles populars mallorquines. Ah, mira. Sí. Per què? En quin sentit? Per exemple, hi ha un moment que hi ha un dels personatges que diu val més no sé què que... I aquesta estructura, nosaltres ja l'hem perduda, però les rondalles s'empleen molt. No? De fet, hi ha un conte que se diu val més matinejar que a missa anar. No? I una dita popular molt grollera que és val més un bon cagar que un bon menjar. I aquesta estructura s'està perdent. Perdó. I aquesta estructura s'està perdent i quan la vaig veure a dins aquest relat vaig dir, mira, no sé si és perquè a la novel·la s'emplea o si és un recurs que tu vas emplear però que me va agradar, me va xocar. No era conscient que això tenia reminiscències mallorquines, no era conscient. I la Maria Buïgas que jo sàpiga, no té tampoc... O sigui que no sé, de vegades és que la llengua catalana és tota, no? Jo treballo molt, això sí t'haig de dir, amb l'Alcover Moll o sigui, jo no soc de només diccionari de l'enciclopèdia, jo utilitzo molt l'Alcover Moll, el diccionari català-balear valencià, i m'agrada molt, el tinc en paper, tinc tota una estanteria perquè me'l vaig comprar amb el meu primer sou, quan era joveneta i treballava en un bar, el primer sou que em van pagar, 60.000 pessetes, em vaig comprar l'Alcover Moll i l'utilitzo. La veritat és que vull dir que és possible que potser no tant a nivell de sintaxi, però potser algun tipus de paraula potser sí que la vaig posar perquè em convenia. Hi ha un comentari d'en Quim en el xat, també, Quim, si vols. Hola. Sí. És que m'has fet pensar exactament el mateix, el que passa que no ho sé explicar. O sigui, a mi també em va fer pensar molt to de les Mil i una nits. Això d'una historieta, una altra, i que es va embolicant i no acaba d'acabar. Bueno, això. Em feia pensar en l'estil aquest de rondalla, però en aquest cas sí, jo havia pensat l'altre, però sí, m'has fet pensar ara. Sí, el que dieu tots dos té una certa lògica amb l'estil de Kanafani, perquè justament Kanafani va ser, a banda de la seva importància, o sigui, la temàtica dels seus llibres i tota la resta, a nivell del llenguatge literari va destacar precisament per aquests flashbacks, per deixar una escena tallada i després reprendre i salts temporals, és a dir, la qual cosa pot fer pensar efectivament en un trencaclosques narratiu, tipus Mil i una nits o rondalles o el que sigui, sí, efectivament. I després també és un autor molt tàctic, és a dir, molt narratiu en el sentit, és molt poc, les obres un poc, ja ho haureu vist, poc descriptives, o sigui, és molt, cada frase té sempre un verb i una acció, és molt narratiu, no? Que també se pot fer pensar en les rondalles que van al gra, no? O sigui, que no es perden amb floritures d'estil o figures d'estil complicades, això, un llenguatge força planer. Hi ha una pregunta... Ai, Anna, sí, fes. No, digues endavant. La Nur té una pregunta i després la Neus també. Nur, اتفضلي. Yes, Nur? Doncs que faci la Neus, no? Neus? Sí, ara no sé si pot ser la pregunta de la Nur estava relacionada més Hombre, Neus, en el tema que hola. estàvem parlant. Hola, Anna! Quina alegria! Quina alegria! Jo volia compartir, ara que esteu dient de novel·les o de relats que us recorden a relats, a mi me van fer llegir els llibres de Ghassan Kanafani quan estava fent el màster
I recorde que va ser un exercici molt bonic perquè ens van fer relacionar amb altres llibres que parlaven sobre la migració o sobre experiències de deixar un territori. I en aquell moment els vam relacionar també en el llibre de la trilogia de Granada de Radu Assur i en Rashid Nini, que crec que es diu Diari d'un legal. Sí. I els vam relacionar molt amb la paraula àrab gurba, però també amb saudade, nostàlgia, morrinya. I va ser un exercici molt bonic perquè vam relacionar l'experiència del que havia sigut Granada amb el que està sent actualment Palestina a través de dos llibres que pareixen tan diferents, però també amb el que ha sigut la frontera mediterrània durant tots aquests anys. I això m'ha recordat una miqueta el que deia Anna, que és una experiència molt universal, però també alhora molt íntima. I només volia compartir això amb vosaltres. Gràcies. Gràcies, Neus. Sí, és veritat que podríem establir vincles amb la trilogia de la Radu Assur, que us recomanem, és meravellosa, és una trilogia molt bonica, està traduïda al castellà, i també amb el Rashid Nini, efectivament. Sí. I amb moltes altres, segurament, és un relat molt universal. Vaja, jo us haig de confessar que si m'hagués de quedar amb una de les dues novel·les em quedava de lluny amb Homes sota el sol. Aquí tots els àrabs sentiran al damunt, sempre que ho dic, però jo trobo que és un text extraordinari. De fet, fixeu-vos que la traducció al català, el títol que dona nom al llibre, al volum, és Homes sota el sol i no és Retorn a Haifa, quan el llibre més conegut, més cèlebre, va ser Retorn a Haifa. I aquí haig de dir que jo vaig intervenir una mica i jo vaig dir que per mi el més bo era aquest. I, a més és el que encapçala. Us haig de dir també que això és casualitat, o sigui, l'Anna em va proposar fer aquest club de lectura amb vosaltres i al cap de 2 o 3 dies, jo dic, què passa amb Canassà? Bueno, passa, ja sabem què passa en aquests moments. L'editora de Club Editor, la Maria Buigas, em va trucar per dir-me que volen reeditar perquè s'ha exhaurit allò i aprofitarien de fer un nou tiratge per fer alguns canvis, algunes correccions i tal, i em demanava si no m'importaria que canviessin el nom de Homes sota el sol per Retorn a Haifa i que invertíssim l'ordre dels contes. I dic això, i em diu, perquè molta gent, hem tingut retorn de molta gent que ha llegit els llibres i que ens han dit que els ha colpit tant el primer que ja no han volgut seguir el segon. O sigui que el primer, al final, és tan colpidor i tan dur que la gent s'ha deprimit i després ja no el seguien, no? I diu, llavors volíem fer el canvi. Llavors, que sí, doncs canviem, no? Vull dir que a la primavera sembla que sortirà un altre cop la mateixa novel·la, però sortirà amb els noms canviats. Però bé, jo haig de dir que per mi o sigui, Homes sota el sol, per mi és un monument, no sé, alhora és un monument, un homenatge al poble palestí, però és un homenatge a tota la immigració clandestina, la gent que mor de manera absolutament horrorosa. Per cert, us haig de dir, no sé, una pregunta a tots. Vosaltres, els que heu llegit l'Home sota el sol, creieu que això d'aquest camió cisterna és realista? Que aixequeu la mà les persones que creieu que és realista i aixequeu la mà, sincerament, les que creieu que no és realista. O sigui, realista, quanta gent creieu que és realista? Vale, veig que esteu més enterats que jo. Jo quan vaig llegir traduir el llibre pensava que això realment, per què un camió cisterna, si hi ha tantes maneres de creuar fronteres, no? O sigui, pensava que era una mica rebuscat. Per la meva sorpresa, veig que vosaltres esteu més assabentats d'això, hi ha una quantitat de persones que passen les fronteres amb camió cisterna que és brutal. És més, fa uns anys, pocs anys, 4 o 5 anys, van descobrir el cadàver de 12 immigrants a la frontera, em sembla que era entre Hongria i, no sé, que eren iraquians, no eren sirians, Hongria i no sé què més, 12 persones a dins, mortes dins d'un camió cisterna. O sigui que la realitat supera la ficció, és molt fort, no? I bé, o sigui, migrants morts en situacions d'aquest estil, doncs n'hi ha milers, per desgràcia, no? Cada any, i bé, jo vaig trobar que això era molt fort, no? Fer-ho des d'una posició, des de parlant dels palestins, però fent un relat universal, vaig trobar que era meravellós. Sí, perdoneu, m'agradaria compartir una cosa aquí. A mi el que va passar quan vaig començar a llegir Homes sota el sol
clar, últimament potser m'han llegit unes quantes d'obres de l'immigració clandestina i una mica la sensació al principi de, és una obra d'immigració clandestina, no? I llavors hi va haver un moment que vaig pensar, ostres, però clar, que és que aquesta obra està escrita al 63. Vull dir que ja té els seus anys. Ara hi ha moltes obres d'immigració clandestina perquè les polítiques d'immigració al control de fronteres fan que realment hi hagi un moviment, sigui una experiència compartida per milions de persones, no? Però en aquell moment pensava, quan va escriure en Kanafani aquesta obra, no hi devia haver gaires obres que parlessin d'aquesta experiència d'immigració clandestina d'aquesta manera, no? No tinc ni idea, però va ser com un dubte que vaig venir de dir, ostres, deu ser de les primeres obres que parla de gent que va, no?, que paga uns diners, que es fot en una cisterna i que li passa, que té aquest periple, no? Això, em va venir això en el cap. De literatura àrab és possible, jo no en conec moltes, tampoc conec tota la literatura ni molt menys, però és veritat que potser és una de les primeres que aborda aquest tema. I parlant d'això, abans en el que us he posat al PowerPoint us he posat, no sé si us heu fixat, he posat la paraula al·legoria. I no sé si algú, ara donem veu a la gent que té la mà aixecada, però deixo aquest tema també per si després algú ha fet una lectura des d'aquesta òptica més al·legòrica de l'obra Home sota el sol, només d'Home sota el sol. Una lectura una mica, com una segona lectura d'aquest relat. A veure si algú ha coincidit amb mi o potser no, potser són lectures personals. Hi ha la Nur que vol fer una pregunta, Hola, se'm sent? Ara. Sí. Hola, perdoneu, que no sabia com funcionava molt bé. Bueno, primer de tot, que jo fa molt que em vaig llegir Home sota el sol i Retorn a Haifa i la veritat, bueno, personalment jo les vaig disfrutar bastant, així com una mica de feedback en quant a la traducció. I de fet, a partir d'aquí em vaig llegir més de Kanafani, però en anglès. I així com un recull de contes i bueno, dir-te que em sembla bastant semblant. O sigui, inclús en una altra llengua com m'ha semblat bastant que llegia el mateix autor, que suposo que això també és el teu treball de traducció, no? Que l'has fet bastant semblant com ho heu fet un altre. O sigui que felicitats. Perquè jo sé que ell llegia igual en català que en anglès. I, bueno, parlant d'això que deies de l'al·legòrica, potser d'Home sota el sol, que me l'he tornat a llegir aquests dies, perquè, bueno, com hi havia això, deia, bueno, m'ho repasso. Jo sí que el que he trobat com, potser des del meu punt de vista, són aquests 10 anys, no? Els primers 10 anys després de la Nakba, que potser la gent era un moment que, el que he estudiat, que tampoc sé moltíssim del conflicte palestí, però el que he estudiat una mica com que aquests primers 10 anys era una mica la fase aquesta de negació, no? Que tenia molt la gent, que era, bueno, fins que no van passar 10 anys és com, vale, esto no està passant una mica, no? De fet, em sento que per exemple, l'Abu Qais, no? O Abu Qais, no sé com es pronuncia, el personatge es passa aquests 10 anys estancat i fins que no passen 10 anys no decideix buscar-se la vida. I, de fet, a part d'aquesta al·legoria, també el que veia, hi ha un moment que parlen de les rates del desert, no? Del desert de Bàssora, que en un moment estan un turista, crec que anglès o estranger, no sé d'on és, que està amb la seva dona i recullen a un dels personatges i la dona veu guineus, no? I el seu marit li diu que són rates. I llavors la dona en un moment pregunta en plan, bueno, i què fan aquí les rates? I el personatge, el palestí, que ara no me'n recordo el nom, l'Assad, crec que era, li diu que les rates grans com que estan buscant les més petites, no? Que al final és aquesta, per mi era com aquesta al·legoria dels traficants o una mica també com estan dient els palestins respecte als àrabs, no? Que al final s'aprofitaven una mica de la seva situació i sí que era molt aquesta germandat musulmana, aquesta germandat àrab, que en realitat no hi era. I de fet ho estem veient ara també el que està passant de les nacions àrabs, com estan responent i tot. Bueno, el meu apunt d'això que parlaves de les al·legories. I també la meva pregunta, potser no era tan literària, però era si teníeu pensat traduir més sobre Kanafani, perquè no sé, a mi m'ha agradat molt i era per saber si teníeu en ment traduir més coses.
Molt bé, molt pertinent la teva reflexió sobre aquests aspectes al·legòrics, efectivament, això de les rates és un paisatge. Quan abans us deia que el Canafani és molt bo creant situacions de tensió, aquesta imatge de les rates, quan el turista estranger, la dona diu, he vist una guineu, calla, això són rates, i fa tota aquesta explicació, això és abans de que comenci tot. I ja ens està creant una tensió, o sigui, és molt fort el Canafani fent això, creant tensió anticipada, no? Sí. Respecte a la teva pregunta si es traduiran més obres, que jo, o sigui, per la part de Club Editor de moment no, que jo sàpiga, però bueno, potser jo els hi transmetré, Nur, els diré, escolta, una lectora del Club de Lectura ha dit que s'està llegint llibres en anglès, que a veure què passa, que si en fem més aquí. O sigui que jo transmetré el teu desig. Moltes gràcies. A tu. Ara ja... Vale. Hola. Sí, no, jo volia dir que jo vaig llegir per primera vegada Home sota el sol fa com 12 anys, no sé, a la universitat, i no recordava haver llegit el de Retorn a Haifa. Llavors, no sé si és pel que has dit abans, que m'ha recordat, o perquè, no sé, perquè no el vaig llegir realment o no el recordo. I al tornar-ho a llegir m'ha agradat més Home sota el sol. I m'ha passat una cosa que no recordava bé dades de l'autor, no? Com any de naixement, ni de l'amor, ni res d'això, i he hagut de buscar, o sigui, vaig buscar l'any en què es va publicar l'obra precisament perquè és que em semblava molt actual, no? I m'estava recordant moltíssim a històries que m'han explicat refugiats o immigrants, no? De com han arribat, tot el camí que han anat fent. I bueno, res, era això que ho vaig haver de buscar perquè pensava, és que em sembla que això ha de ser, no pot tenir tants anys. I quan l'altre dia vaig veure que era del 63, pensava, ostres, doncs és que han passat ja, no sé, 60 anys, no? I, bueno, doncs això, és una de les coses que aquests dies m'ha fet pensar. Tens tota la raó, Judit. Home sota el sol és d'una gran actualitat, ja ho hem vist, bueno, ja ho hem dit. I no només en la temàtica, que bueno, això podria ser, bueno, mira, l'ha encertat, ha agafat un tema que després, per desgràcia, serà molt tractat, sinó és a dir, en què es fixa quan explica quan explica el relat, no? Els detalls, les petites coses, en aquelles petites coses està tot. Però encara ningú ha esmentat potser l'al·legoria, no sé si sóc jo, potser que he fet aquesta lectura una mica, des del primer dia que vaig llegir. Deixo perquè veig que hi ha més mans, Àngel. La Montse volia parlar, Montse? La Montse. Ara, se'm sent? Sí. No, no. Qui parla? La Montse em sembla que estava abans. Endavant, Montse. Hola, bona tarda a tots. Bé, en relació al que deies, Anna, si ens semblava realista o no, això de la cisterna que has dit després, jo he comprovat. Jo, en tots els relats, la sensació que tenia tota l'estona és que si ho havia escrit tot això és perquè realment havia passat. O sigui, evidentment, el que deies, tot el que has explicat de la tensió narrativa i tot això és un gran text literari, tots dos, però realment també hi veus molta realitat, no? Almenys era la sensació que tenia. I amb això de l'ordre dels relats, jo me'ls vaig llegir tots dos, cada un d'una tirada. I quan vaig acabar Home sota el sol, doncs vaig quedar realment estabornida i vaig trigar dies a llegir-me el Retorn a Haifa. Bé, moltes vegades quan llegeixo qualsevol novel·la que em veig molt a casa, no puc posar-me a llegir una altra cosa perquè és massa fort, massa intens, no? I em va agradar molt, és molt trist, és el que dius, jo veig que és com molt universal, això que comentava abans, em sembla que era la Judit, que dius,
dius, oi, si això és escrit als anys 60 i són coses que continuen passant ara, que veiem una vegada més que no hi ha res de nou, que això fa molts anys, aquests circuits i aquestes rutes i aquests mitjans per passar fronteres que existien, no? I la veritat, quan al final em vaig llegir-me em va deixar plegada, no? I t'impliques molt realment, no? Vull dir, jo en casa no crec que m'hagués fotut mai a dintre d'una cisterna, no ho sé, no sé si hagués estat desesperada. Potser per les meves circumstàncies personals, perquè això d'estar tan tancada doncs no ho aguantaria ja d'entrada. Però amb el segon, el fet que la mare surt al carrer sense i després ja es troba en aquesta voràgine, dius, vaig estar molts de dies donant-li voltes al cap i és que és una cosa que no he fet. Mai no tenint un petit a casa, mai no he sortit sense el nen i dius, per què ho fa? I llavors tota l'estona volta al principi del relat, el marit diu que ella és molt jove, que és molt jove. Clar, no es diu però és que potser era poc més que una nena i no tens ni consciència de què fas o què no fas, no? Perquè és molt fort, això que quan se n'adona gairebé ja no pot arribar a tornar a casa, l'acaba trobant amb ell i després, clar, ja no saps, no t'explica quines són les circumstàncies, el que comentava el primer company que ha parlat explicant una mica la història, hi ha com un salt, hi ha un forat, no te diu com de cop ja són a dalt del vaixell que els porta, no? I clar, i això ajuda a fer com una visió de culpables d'un cert abandonament, quan de fet és una cosa tan inexplicable que no ho sé, jo el que hi veig en tot és un gran dolor, no? I comentaven també abans que no els havia agradat el final, en certa manera. És conseqüència de l'altre. O sigui, per una banda tenen l'alegria i ara em surt en francès i no en català. D'estar el consol de saber que el fill és viu, però per altra banda, clar, ja és l'enemic, no? I llavors que l'altre fill pugui reprendre la lluita, doncs, en certa manera, seria com un consol del fill perdut. Bé, no sé, tallo, que m'he enrotllat molt. Gràcies. Em toca ara? Sí? Sí, passa. I tant. Molt bé. No, jo volia fer una petita reflexió. Està molt clar el vincle amb la temàtica de l'exili i nosaltres, com que és un tema molt actual, doncs ho hem captat de seguida. Jo he anat, com que sí que era una al·legoria del poble palestí, a mi hi ha una cosa que em xoca, perquè, de fet, l'alternativa sembla, i la reacció del poble palestí sembla que és la fugida. És a dir, no em lliga amb la figura del Kanafani militant, del Kanafani polític, aquesta mena de fatalisme, quasi bé. Fins i tot fatalisme que arriba al punt de que els tres que estan dins de la cisterna tan sols, bueno, és la gran pregunta final, no? Per què ni han fet ni l'intent? No sé, alguna cosa em xoca. És com una sortida molt fatalista per una persona que ve justament del camp de la militància política i que té un paper molt actiu, perquè doncs, com a escriptor ni que fos, però havia estat al capdavant. No sé, veig em falta alguna cosa aquí, tot i així m'ha agradat molt i trobo que és molt potent, no? I a més aquest final, de fet potser el final és l'únic que ens planteja amb aquesta pregunta, potser és la manera de començar a donar resposta, no? Per què
no han fet absolutament res. Per altra banda, està molt clar, doncs, també m'agrada molt la part del tema, diguem-ne, purament d'aquesta, una fugida d'aquesta, del tema d'aquesta d'immigrant i tal. Doncs les relacions, de fet, són 3 persones de diferents generacions que intenten, em sembla a mi, que fer un petit retrat molt maco i molt concret des de l'home gran fins al jovenet que surt. Però ja dic, sempre buscant, tret potser de l'Assad, que és el que es veu una mica més, diguem-ne, no sé, si més format o més... Tant l'actitud absolutament passiva del més gran com el petit, que de fet va simplement per una qüestió monetària i vol guanyar diners per enviar els diners a casa seva, perquè el seu germà ha deixat d'enviar els diners, no? No sé, ja dic que coneixent una mica la trajectòria política de l'autor, doncs m'ha quedat aquest dubte pendent. No sé si vosaltres l'hi heu trobat també. Gràcies. Mira, Àngel, jo no havia pensat en aquest pessimisme, és a dir, en la contraposició d'aquest pessimisme amb aquest activisme, aquest militantisme del Kanafani. I d'això tens raó, que com és possible que una persona que milita activament, etc., tingui aquesta visió. Sí, com s'explica que després faci que els seus personatges acabin morts i a més en silenci, no? Jo crec que és un text pessimista, és a dir, i que és un text que té alguna cosa visionari, és a dir, té alguna cosa d'intuïció sobre com anirien les coses, crec jo, és la lectura que jo en faig. A més, per una altra banda, tampoc crec que, és a dir, jo crec que també pot anar amb el militantisme en la crítica cap a la no prou implicació del mateix poble palestí. És a dir, jo crec que hi ha una mica de crítica també sobre... Quan jo parlava d'al·legoria, no sé si aquesta seria la paraula tècnica, no? És un conjunt de símbols, no? Per explicar alguna cosa diferent, no? Jo veuria més, són 3 personatges que venen de 3 parts de Palestina diferents, de 3 generacions més o menys diferents, tot i que això el llibre no acaba d'afinar tampoc, perquè la Bucais no s'acaba de veure ben bé quina edat té, sabem que està casat, que té un fill petit, però la temporalitat queda una miqueta així. Però és el més gran de tots. Ell sempre parla com si fos el gran, un vell, però per nosaltres una persona que té una criatura de pocs anys no és un vell, no? O sigui, hi ha alguna cosa aquí també, però anem a dir que sí que són personatges de diferents generacions i de diferents parts geogràfiques de Palestina i que marxen per raons diferents, com has dit tu, per raons econòmiques, per raons de no saber què fer amb la seva vida, de desesperació, de buscar-se una vida millor, etc. Però llavors la idea és a dir, que se'n van a on se'n van? Se'n van a Kuwait, se'n van al petroli, se'n van als diners. És a dir, crec que una de les al·legories seria aquesta, la idea de quina manera el petroli també ha transformat tota la regió, en què ha fet, o sigui, en què ha convertit a les persones també, no? Jo crec que hi ha també ja es pot fer aquesta lectura, no? I bé, clar, al final és super bèstia, super colpidor això de per què no hauran cridat, per què no van cridar, per què no van cridar, no? Què vol dir el cridar? Vol dir demanar ajuda? Vol dir maleir? Què vol dir, no? Cridar. És un text meravellós i crec que deixa moltes coses obertes, no ho explicita tot, igual que Retorn a Haifa tampoc és un text que ho expliciti tot, hi ha molt en el no dit, en el no dit ens imaginem moltes coses, i aquí també està la força d'aquestes novel·letes tan curtetes, el no dir, no? Però sí, no sé, jo ara ja acabo de fer, diguéssim, la reflexió sobre l'al·legoria, jo sí que crec que jo sí que vaig fer una lectura
el recorregut del poble palestí o el destí del poble palestí aquí dins. No? Tràgic, el destí tràgic. Tràgic, no? Però bueno, potser no, és una lectura. En Jordi té una reflexió interessant que ha fet en el xat. Jordi, la vols compartir? Jordi Julián. Hola, sí, perdona, que m'aclarava. No, que deia que en referència al que deies, que és també un poc que la seva novel·la sí que ho explicita un poc més, no? Que és ell quan troba el fill, quan troba tot, arriba a dir que s'arrepenteix en aquell moment d'haver fugit i d'haver abandonat la terra i al final la defensa de la terra, que de veritat és la pàtria, la defensa de les coses i també explicita la idea del millor en el moment no haver fet prou o haver sigut massa passius enfront dels altres, no? No t'he escoltat molt bé, Jordi, perquè es tallava una mica, però estic intentant llegir el teu comentari, que potser sí ja en relació amb el que dius ara. De repente s'han d'haver fugit de la passivitat enfront del que va passar, que lluitar per la terra és la pàtria o alguna cosa així. Sí, del segon també hi ha, evidentment, el segon el que passa és que per això a mi potser no m'agrada, no hi tinc tanta afinitat, perquè crec que és molt més explícit, aquesta simbologia és molt més evident i molt més així, no? Els pares que deixen el fill no seria una metàfora dels pares o sigui, dels palestins que abandonen la terra, no? Però que en realitat no l'han abandonat, sinó que els han obligat a abandonar-la. El fill, aquest Haldun, vist com si fos la Palestina, que els palestins han vist obligats a deixar i tornar. Aquesta lectura és molt... Vaja, a mi em semblava que era bastant evident, i jo crec que hi havia molt d'això també, Però és curiós aquest text de Retorn a Haifa, perquè hi ha això, però després hi ha molta cosa molt concreta. No sé si a vosaltres us ha sobtat, per exemple, quan el matrimoni de Said Essa i la seva dona arriben al que era la seva casa a Haifa i entren a la casa. Descobreixen que tota la decoració de la casa està igual, menys un parell de sillons que han canviat, però tots els quadres que tenien, la tauleta petita, un gerro amb unes plomes de paó, tot era igual, no? I això és molt curiós, perquè això és una cosa que expliquen molt palestins que han tornat que han fet una mica el mateix camí quan van poder tornar a visitar. Es van trobar amb que les famílies les famílies a les quals se'ls donaven aquest tipus de pisos eren famílies que arribaven sense res, també s'ha de dir. Per tant, no anaven... I després també hi havia aquella història d'un cosí del Said Essa que li expliquen que ell diu que tenien eren uns palestins, aquells que van ocupar la seva casa, perquè palestins pobres que els van donar aquella casa i tenien una fotografia dels propietaris veritables de la casa i que l'havien deixat allà. L'havien deixat i deien ha passat a formar part d'aquesta persona, que no sabem qui és, ha passat a formar part de la nostra família, no? És a dir, que hi havia aquestes qüestions que són molt concretes, que sembla ser bastant reals, o sigui que estan basades en fets bastant reals, i aquí hi ha un salt entre lo al·legòric i lo molt concret, no? Molt tangible. Sí, sí. Al qüestionari que vam fer, hi ha diverses persones que van posar algunes preguntes. Per exemple, la Lorena, no sé si està aquí avui amb nosaltres. Lorena, si hi ets, vols fer la pregunta tu mateixa o vols que la llegeixi? No sé si hi és. No veig cap Lorena. No veig cap Lorena. No hi ha cap Lorena, doncs te la llegiré. Ella diu: quins dialectes parles per poder traduir un llibre que potser no estava escrit en la llengua base que tu havies après? Et preguntava la Lorena. No, el llibre està escrit 100% o 200%. Perdona. Sí, continuo? Digues, Anna, digues. Val.
El Sí, llibre tant i tant. està escrit en àrab estàndard, en àrab fusha, no està escrit en dialecte ni tan sols els diàlegs, però és que ni per assomo. O sigui, igual que hi ha llibres que sí, que introdueixen el dialecte, o bé en els diàlegs, o bé de manera doncs, així ocasional, en la narrativa. En el cas de Kanafani, què va? És 100%, 200% fusha. Llavors, vull dir, és igual, jo el meu dialecte són els dialectes orientals, sirià, sobretot sirio-libanès, però és igual, és potser marroquina, o sigui, el text és totalment en fusha, no hi ha... En aquest sentit, no. I a més, no hi ha masses elements culturals, no és un text particularment difícil a nivell d'elements culturals. Sí que recordo que vaig buscar bastant noms de llocs, de barris, de carrers, de Haifa, algunes coses de Bassora també, però no, era relativament tot bastant senzill. Cosa que amb altres textos que he llegit sí que m'he trencat les banyes, no? Amb qüestions, per exemple, abans esmentaves un dels llibres que vaig traduir, Ciutats de Sal, Ciudades de Sal, de l'Abderrahman Munif, un autor saudià. Ell va renunciar a la seva nacionalitat saudita i es va demanar la nacionalitat jordana i després la siriana, i va acabar com a sirià, un gran autor també àrab. I ell va escriure aquesta novel·la, Ciutats de Sal, que és un volum gros, que de fet és el primer volum d'una pentalogia. Són 5 novel·les, cadascuna de 700. És una gran obra així. I jo vaig traduir el primer volum, que és l'únic que s'ha traduït al castellà. Bé, doncs aquesta, per exemple, és una de les novel·les més difícils que he traduït jo a nivell de dialectes, perquè ell utilitza, en els diàlegs, utilitza un dialecte inventat, que és una barreja, perquè ell no vol ubicar la seva obra, és a dir, en cap moment de l'obra esmenta en quin punt geogràfic es troba, ni tan sols la península aràbiga. És un espai, i ell va parlant que es descobreix el petroli, la vida de les tribus, però no diu mai que allò és Aràbia Saudita. No sabem si és Aràbia Saudita, si és on, no sabem que són àrabs, però no sabem què. Llavors, l'única cosa és que, llavors, què fa? Amb el dialecte, clar, el dialecte és molt delató, perquè si tu poses un personatge a parlar en dialecte cubaití o en dialecte omaní o en dialecte iemení o en dialecte emiratí, els àrabs saben d'on ve, no? Ja l'ubiquen geogràficament. Llavors, el tio el que fa és que inventa un dialecte que és una barreja de dialectes del Golf i d'Aràbia Saudí, una mica també d'Iraq, del nord, i fa allà una cosa, bueno, no us podeu imaginar, hi ha d'entrada dialectes de la península aràbiga i no sé cap, però és que si a sobre barreges paraules, i ell va fer tot un treball de documentació molt important quan va escriure el llibre, paraules cubaitís en paraules, no sé, no? Això sí que va ser un repte molt gran, no? Però que acaba resolent com resoldríeu això vosaltres? Si us hi trobéssiu i no sabeu el dialecte aquest en qüestió ni res. Què faríeu? A veure, obreu un micro. O Anna, amb l'Alcover molt, diu la Neus. No, però és que tu has d'entendre el que diu Neus primer abans de buscar l'Alcover. O sigui, tu has d'entendre què estan dient en àrab. Contactar persones del dialecte, potser. Sí, és que aquestes no hi ha altra. O sigui, és agafar i persones que coneixes de la zona i dir, bueno, tu què entens? Llavors la persona diu, doncs mira, jo aquestes paraules les entenc, aquesta em sona que vol dir això, però per què no li preguntes a un cubaitè? Ara vas a preguntar a l'altre cubaitè. Bueno, doncs això, no? Vull dir que en el cas... I a nivell d'elements culturals, l'última vaig traduir que va ser Frankenstein a Bagdad, una novel·la que us recomano, per cert, moltíssim. Moltíssim. La teniu traduïda al castellà per l'Àlex Caraltó, que és professor, a més a més, a l'Escola d'Idiomes de Terrassa, em sembla, company Gostrana, i el castellà la vaig traduir jo. I és una novel·la de ciència-ficció brutal, molt recomanable, realment. Igual que Ciutats de Sal us diria no, perquè, no, sí, està molt bé, és una gran obra, però és un totxo i és molt lenta. Però aquesta Frankenstein en Bagdad és una passada, és super loca, i és una mena de ciència-ficció hiperrealista i hiperciència-ficció alhora. Doncs aquí sí que també hi havia molt de treball amb els elements culturals, hi havia moltíssimes referències culturals, no d'Iraq, sinó dels cristians d'Iraq, no? Del que mengen, de com es vesteixen, de no sé què, no? Fins i tot hi ha diàlegs amb neoarameu, perquè els personatges són de parla aramea. Llavors, diàlegs amb neoarameu, un follon. I al final què vaig acabar fent? Agafant, no sé si
si sabeu qui és el Pius Alibey, que és un traductor, escriptor d'aquí de Barcelona, d'origen iraquià, doncs vaig acabar trucant-lo a ell i al seu germà i quedant un dia que vam estar 2 o 3 hores al telèfon, jo tenia tota una llista, perquè ells són de parla aramea. I llavors va anar perfecte, vaig dir, aquests no és el meu resultat. I sí, ningú ens havia preguntat mai sobre això. No, clar. I bueno, doncs fem així, no? Quan no sabem, els traductors preguntem, i a més aquí no hi ha diccionari que valgui, no hi ha... A veure, el Google va molt bé, perquè de vegades fots un nom raríssim i et surten 30.000 plats i ja saps el que és, no? Va bé, però moltes vegades són coses que o s'han perdut, perquè clar, no només es parla en el present, en les novel·les es parla del que menjaven les àvies o del que com... mil coses, no? I bueno, tot el que no es va poder tal, sempre, jo almenys sí, faig consulta a tercers a àrabs de la zona, el que sigui, no? Si no podem amb l'àrab, tenim aquest problema de l'espai geogràfic i la diversitat cultural i lingüística i no podem amb tot. Sí que la pregunta ha sigut una mica, la resposta a la pregunta ha sigut una mica llarga, però sí, en el cas de Kanafani facilíssim, no hi havia cap problema. La Montse et pregunta si consultes a l'autor alguna vegada. Bueno, Kanafani, pobre, no hi havia possibilitat, però... No, ho deia per l'altre que has comentat de com resoldre els dubtes. El de Frankenstein a Bagdad, per exemple. Frankenstein a Bagdad, l'autor és viu, i jo li vaig escriure un correu llarguíssim, sempre que puc fer-ho ho faig, i vaig escriure un correu molt llarg, amb tots els dubtes, no sé què. Això va ser el 2015, estem a 2023, encara estic esperant una resposta del seu correu. Vaig posar-me en contacte amb el seu editor, li vaig demanar, si us plau, si li podia fer arribar, perquè potser no l'havia rebut, no sabem què ha passat. I l'editor li va dir, però no sé si és que mai se'n va anar a l'espam del seu d'allò, i al final vaig resoldre els dubtes que tenia, que ja no eren tant de traducció, sinó de comprensió de passatges del text i tal. Però s'ha de dir que aquest, a més, el Frankenstein a Bagdad, quan jo el vaig traduir, no estava traduït a cap llengua, o sigui, a cap. I llavors, quan es va publicar, que va ser el 2019, 4 anys més tard, perquè l'editorial que me'l va encarregar va tancar, quan va sortir, quan al final Libros de l'Asteroide me'l va recomprar, la traducció, llavors ja havia sortit a totes les llengües, però jo quan el vaig traduir no hi havia cap llengua. És a dir, que això també és una cosa que... I bueno, ja està. Perdona, he perdut una mica el fil, Montserrat, tu em deies? No, era perquè has preguntat abans que com ho faries allò per resoldre els dubtes i llavors una qüestió era consultant l'actor. Em sembla que ho havies preguntat no per al Frankenstein a Bagdad, per al davant, però bé, aquest del Frankenstein a Bagdad, doncs bé, en Pius era una molt bona alternativa a l'autor. Sí, quan no hi ha més remei, doncs això. I sí, tampoc he traduït tantes coses jo. Aquesta pregunta és una pregunta molt bona fer-li la Margarita Castells, quan parlem en català, o el Jaume Ferrer, que són els que tradueixen quantitat de llibres. Jo en les poques experiències, a més, he traduït molts clàssics i així, els clàssics ja se sap, eren això. Hi ha una pregunta relacionada. Cristina, dispares? Que fas la pregunta pel xat? Sí, hola. Bé, tinc la curiositat aquesta de, com que has comentat que era tan difícil pel tema dels temps verbals, has comentat que l'àrab no en té tants i que els matisos de les llengües llatines amb la part espectral i de temps, que ja perceps que és un passat més proper o més llunyà i tot això, doncs si per curiositat o abans o després d'haver traduït al català consultes en una altra llengua, que per exemple el castellà, que és similar en aquest sentit i coneixes bé. Sí, tant. O sigui, els traductors no escatimem en recursos. És a dir, si tens 10 traduccions, les que tinguis les agafes, perquè sempre és una ajuda, per descomptat, mare meva. O sigui, sí, quan tens llibres els mires i estàs... Normalment si hi ha moltes traduccions no les tens totes, n'agafes alguna de referència que saps que perquè sigui bona confiança i llavors sí, vas mirant a veure quan cada vegada que tens un dubte i que no estàs massa segura que allò és i tal, ho mires i tal, sí, això està bé, evidentment, sí. I els temps verbals, el que passa és que aquest tipus de subtilitats
Sí, mires a veure com han fet els altres moltes vegades quan hi ha ambigüitats de temps, a veure com ho ha interpretat l'altre, no? Perquè llavors aquí entra molt com ho has interpretat, quina temporalitat està interpretat. Jo sempre poso als alumnes un exemple que és real, justament de la traducció de Ciudades de Sal. Jo ja portava, no sé, un terç del llibre traduït o més, i llavors vaig arribar a un moment en què em vaig adonar que hi havia, o sigui, des del principi del text no estava parlant en present, sinó que estava parlant en passat, però estava tot en mudara, o sigui, estava tot amb el temps continu, amb l'aspecte continu. Clar, si tu... Jo l'havia llegit i m'havia... Però no havia... La traducció de tota manera, fins que no t'hi poses amb les mans allò a l'ordinador, no veus tot l'entrellat que hi ha dins, no? Poses llegir, vas llegint i tot entra, no? Però quan t'hi poses a traduir és quan realment fas una lectura molt atenta, no? I llavors em vaig adonar que en realitat tot el que havia estat explicant durant mig llibre, en realitat era en un passat continu. El que passa és que no ho marcava. Era un passat continu, Com si fos imperfecte? Era un imperfecte. Sí, l'únic és que no marcava amb el cana, no sé què, per donar el temps. Per què? Perquè, clar, això és el que té la literatura, és la vocació, no? O sigui, no marcava exactament que allò fos un passat, però tu després te n'adonaves. Però, clar, això nosaltres, deixant-ho en un present, crea confusió, pot crear ambigüitat. I això és el que els traductors no volem, que hi hagi una ambigüitat quan en el text original no hi ha ambigüitat, perquè en el text original és directament això era un passat, no? I el present històric aquest nostre té una altra connotació, una cosa, un altre to. Ui, dic a la casa meva, perdoneu. Amb la qual cosa, doncs, això, sé que em vaig passar molts dies canviant temps verbals i és el que va tocar fer. Doncs aquest tipus de coses s'aprèn d'això, no? Sí, els temps verbals és un dels grans temes de la traducció, perdoneu, Laura, no sé que soni, no sé qui, no espero ningú, però algú sembla ser. Bueno, doncs això, sí, seria una mica Sí, el del temps oral és molt interessant. No ens adonem a les llengües romàniques quina varietat temporal tenim, quina quantitat de matisos, de tal, no? I en àrab és tot molt més senzill. Després, clar, hi ha altres coses que ajuden, no? Però sí, ells es trenquen les banyes quan aprenen castellà o català amb tot el subjuntivo i l'imperfecto i el verb anterior. Nosaltres, els alumnes us queixeu de vegades de la dificultat de les formes verbals, però en realitat és senzill. Jesús? Sí, hola, em sentiu? Sí. Què tal? Bona tarda. Bueno, m'està interessant molt tota aquesta reflexió sobre la qüestió dels temps verbals i el tema del passat, que, bueno, en fi, no, simplement dir això. Després acabo d'enviar una coseta al xat, lligat una miqueta amb un comentari que s'ha fet abans sobre si Home sota el sol és un llibre poc militant o no. Primer, hi ha moltes maneres de fer militància i no necessàriament el fet de reflectir gent des d'un punt de vista col·lectiu passiva és necessàriament, no fa que aquesta obra sigui antimilitant, sinó, per mi, totalment al contrari. I en realitat, també el que comentava era que trobo que dins de tot és una obra bastant abstracta, perquè no hi ha referents massa clars sobre qüestions nacionals, sobre identitats. Bàsicament és una història de gent que fuig, que necessiten sobreviure, com ho han fet tants milions de persones al llarg de la història, i fugen això cap a un lloc, que en aquest cas és Kuwait, no? I on pensen que poden trobar alguna alternativa a la misèria en la qual viuen. I dins d'aquests tres personatges que fugen, m'ha interessat particularment, no tant el personatge, sinó la història que hi ha al voltant del Marwan. I com explica tota aquesta història de la família, que de totes les obres que jo he llegit, molt poquetes, l'any passat també de literatura, és una de les coses que a mi sempre més em sorprenen. Aquesta idea de l'herència, per part d'un nen, d'un adolescent, l'herència d'aquesta responsabilitat
de mantenir la família, el germà que feia 10 anys, no, que el Zacaria, no, que havia emigrat a Kuwait, però en un moment determinat fa un tom a la seva vida i llavors és el germà qui hereta la responsabilitat de mantenir la família. La figura del pare del Marwan, que repudia, no, a la dona per anar-se a viure, no, amb una altra dona perquè vol un sostre de ciment. Tota aquesta història del Marwan la vaig trobar al·lucinant. I un altre personatge que també em va interessar molt d'aquest relat és el personatge del bambú, que és un personatge que des d'un cert punt de vista té la vida resolta i viu una situació de privilegi, pot creuar fronteres, no té problemes econòmics, però de l'altra banda és un gran fracassat. No? Precisament perquè en el llibre del relat no se'n dedueix que sigui un heroi, però sí que va lluitar i a conseqüència d'això, de la guerra, de la seva participació en la guerra, va quedar marcat per sempre més. Vull dir, i de fet és un personatge fracassat, però que al mateix temps és l'excepció a Bàssora, no? Perquè el món que es troben a Bàssora aquests tres personatges no és un món gens acollidor, sinó és també una ciutat de supervivents i de gent que mira d'extreure profit, no, de la misèria i de la desgràcia dels altres. En fi, és una història no gens excepcional i molt trista. I la veritat és que la història m'ha colpit i està realment bé. I ja està, només volia dir això. Sí, a mi també m'agrada molt el personatge del bambú, el del Marwan també, però el del bambú trobo superinteressant perquè és un personatge que no és gens estereotip, precisament. A diferència dels altres tres, que són, bueno, trobem totes les casuístiques de les famílies àrabs, aquella que volen casar amb una cosina, que llavors no se'n vol anar, l'altra que llavors li donen els diners perquè tal, l'altre el cap de família, o sigui, tota aquesta casuística, no? Però el bambú és un personatge molt més en l'ombra, amb molts més matisos. A mi m'agrada molt també, va plantejar el problema com traduir el seu nom perquè no sabia si deixar-lo en àrab, amb el nom en àrab, o si posar en àrab volia dir canya de bambú. I, bueno, no, realment és un personatge, sí, és un personatge fronterer, en realitat. O sigui, ell és un traficant que viu de fer passar, no és un passant, però alhora ell mateix és un personatge que està en els llindars, no? O sigui, és un personatge de frontera. És un personatge molt interessant, el bambú. Molts matisos. I, a més, el lector, no sé si us ha passat, però a mi em va passar que jo vaig empatitzar molt amb ell i amb el seu patiment quan els té a dins de la cisterna. O sigui, serà un cabró, un tio que s'aprofita i tal, però aquella humanitat, no? O sigui, és el causant de la seva mort, al mateix temps està patint per ells, no? I, de fet, nosaltres ens transmet tota la tensió que nosaltres rebem com a lectors, ens la transmet el bambú, a través de ell conduint la cisterna enmig del desert, apretant a l'accelerador i que el cotxe no avança i ell vol arribar i tal, no? O sigui, sí, és molt ben trobat. Jo crec que és un conte excel·lent perquè trobar un element, un personatge així que sigui capaç de portar l'atenció a ell, no? I crear aquestes ambivalències emocionals en el lector, també m'agrada molt, sí, coincideixo amb tu, Jesús, sí. Coral, no sé si vols comentar tu ara, que també havies fet algun comentari, no?, del camioner en el xat. Sí, això que dèieu, que abans parlàvem dels cruels traficants i jo pensava, jo en aquest no l'he vist així, no l'he entès d'aquesta manera i ara, bueno, estic d'acord amb el que ha dit l'Anna. El que passa és que en aquest llibre no està, el nom no és bambú, és un altre nom. Com el va traduir en castellà? Abul Haizaran o alguna cosa així. Haizaran, vale, Haizaran és Abul Haizaran, clar, Haizaran és canya de bambú i Abu, ja sabeu, és allò que es dona moltes vegades com a sobrenom. El de el orejudo, el cabezón, el de, no? O sigui, aquell
és una introducció d'una por o un mote, no? I llavors, sí, això recordo que vaig estar pensant com si traduïa Abu Hezairan, però llavors es perdia aquesta idea del bambú, perquè no és un nom habitual, no és... I, bueno, no sé, passo. No sé, potser vaig haver de canviar 20 vegades, com sempre, aquestes coses, però comences amb una canvies. Sí, és això. A mi, amb això del bambú que esteu ara dient, al final vaig pensar, ostres, l'únic personatge que sobreviu és l'impotent, no? Vull dir que en Bambú té la gran d'això que ha perdut, no? Que va tenir una explosió i és el seu gran trauma, no? Quan li pregunten si està casat, no? Que ell no respon és incapaç de respondre aquesta pregunta perquè de seguida connecta amb el que li va passar, no? I a mi el que m'ha passat amb aquest personatge és que vaig pensar que en Kanafani havia sigut molt destre a l'hora de fer-me entendre els dilemes d'aquest personatge, no? De pràcticament com arribar a les mateixes conclusions que ell, no? Si estigués al seu costat, no? D'alguna manera. Per exemple, quan ja estan morts, que tu el veus, no? Amb el camió, que estan morts i que ell està esgotat i que ell està pensant, i ara què em faré d'aquests cadàvers? I que ella es va dient, no, és que els haig d'enterrar i els enterraré cadascú a la seva tomba, no? I diu, sí, és que aquest home els vol enterrar cadascú a la seva tomba. Però quan arriba el moment, se n'adona que no té força, ni li queda temps per fer el que ha de fer, no? I vas veient tots els dilemes interns que té, que al final el recurs que decideix, no, és posar-los a l'abocador, no? El llença al final, que es llença a l'abocador. Perquè ell pensa, clar, tu dius, clar, si algú se'l troba que mal parit, que és que té aquests cadàvers aquí, però és que ell és un acte, per ell és un acte de l'últim acte que pot fer, no? Amb un mínim d'humanitat perquè algú els trobi i els enterri. Que és el que ell no ha pogut fer, no? I vaig pensar, ostres, que hàbil posar-te en el dilema d'un personatge que segurament d'una altra manera crearia un rebuig, no? I diries... li veuries una cara completament diferent, no? I em va sorprendre molt, em va agradar molt, molt com ho havia aconseguit aquí en Kanafani, això. Sí, estic d'acord amb tu amb el tema de la impotència, això és veritat, és un detall que no hem esmentat i que forma part d'aquesta personalitat complexa del bambú. Sí, clar, va perdre els òrgans sexuals a la guerra i ell ho viu i ens ho diu, que era millor, com li podien dir que era millor això que morir-se, no? O sigui, ja entenem amb això que ell prefereix estar mort quasi, no? I al mateix temps aquesta voluntat d'humanitat, però que al final la mateixa vida no l'impedeix, és com no li deixa, no? O sigui, la impotència, sí. És un dels grans temes, crec, efectivament, el tema del voler i no poder, no? Aquí a Palma algú vol fer una intervenció. Sí, no, i a més, xerrant d'aquest passant, té el contrast del primer passant que surt també de la novel·la, que és un home gras, ja té pinta de passant, saps? Aquest més cruel, que demana més dobbers, tot això, i aquí és el pinta pues, elegant, flexible, hi ha com més humanitat. Sí. I en castellà diuen el junco, saps? Surt el nom per l'àrab i després diuen el junco, que és flexible, i el tradueixen com el junco. El junco hauria estat bé el jonc i no se'm va acudir a mi, fixa't. Sí, és per aquesta cosa més de la... Sí, és veritat. En contraposició del primer passant, que el pintant, això, un home gras, que pensa que és cruel, que demana més dobbers, i després surt aquest, que és com un home més fi, més elegant, i amb aquesta contraposició. Molt ben vist, efectivament. Sí, el passant anterior és el que els demanen més, no? Al principi, que els demanen més diners. I el bambú apareix per darrere quan un d'ells surt i agafa pel braç i diu cap on vas tu? No? I els enganxa i... Ja comença. Efectivament. Que algú més s'anima a fer un altre comentari o una pregunta? Ja comencem a tenir gana.
Bé, jo vaig fer el qüestionari i vaig posar dues preguntes perquè ja s'han respost. És a dir, si te va costar fer la traducció. I també, com crec que un altre company que es diu Àngel, doncs també, que jo vaig veure que aquesta novel·la és pessimista. Sense conèixer l'autor i la seva trajectòria militant, jo me vaig trobar molt pessimista aquesta novel·la. Que jo crec que l'autor, no sé si tenia pessimisme d'això, del destí del poble palestí ja en aquesta... Encara que en diferents generacions, tots acabaríem igual, saps? Que no hi ha remei i que acabaria malament. I també això després de conèixer l'autor, que era militant, clar, també no tenia això, aquesta militància i després aquesta novel·la que te deixa tocat. Algú més també vol intervenir? Un momentet. Jo, em va semblar que s'acaba de dir ara, òbviament és una novel·la pessimista, però jo no la veig tant com a pessimista, sinó com a realista. Jo, sobretot, la primera, Home sota el sol, el que sí vaig veure que en Kanafani el que feia era un reflexe de la realitat del dia a dia dels palestins. Ja no tant com a palestins, sinó perquè, com hem dit, i no només ara, sinó al llarg de la història, molta gent ha hagut de sortir de casa seva per poder viure cadascú dins la seva realitat. Vull dir, pots tenir tres persones diferents amb una vida completament diferent. Tenim un pare que per poder alimentar el seu fill no troba com fer-ho i va cercar el que se'ls ha plantejat a ells com l'única sortida, perquè ja no té més sortida. Per tant, òbviament és pessimista, però jo crec que la realitat, el que va fer ell va ser reflectir la realitat de molt de palestins que no tenien cap altra sortida més que anar-se'n, per exemple, a Kuwait, i se'ls va plantejar l'opció, com s'ha dit abans, en aquest cas, de ficar-se dins aquest camió, com podria haver estat un altre que també haguessin perdut la millor seva vida en les circumstàncies del calor i de tot el que els va tocar viure. Quan jo la vaig llegir, ho vaig veure des d'aquest punt de vista. Més que, així com la segona, sí que la vaig veure enfocada dins Palestina pura i dura, la primera amb la base de Palestina darrere, però realment la vaig veure com una realitat de la fugida, de que la gent tenia que fugir de casa vida, com cercar-se la vida. La Neus ha aixecat la mà, també. Neus, vols? Sí, però no sé si pot ser massa tard, ja. Digues, digues. Jo és que tinc una obsessió en Ghassan Kanafani. Des del dia que vaig descobrir que es van publicar les cartes d'amor que se va estar enviant en Gada Saman. No sé si això ho coneixeu. I això va ser com que va destruir molt la seva imatge de Ghassan Kanafani com el gran militant per la causa palestina. És a dir, el van criticar moltíssim, o van criticar moltíssim a Gada Saman, dient com se li ha acudit treure esta part tan íntima de Ghassan Kanafani i mostrar les seues vulnerabilitats. I això és com que també és un tema que ara està molt de moda, no? És a dir, podem ser militants i encara així ser molt vulnerables. I és un tema que m'interessa moltíssim i estic molt obsessionada, però no trobo absolutament res. És un tema que només he sentit des d'alguns militants del món àrab i tal, però no he trobat absolutament res per a llegir sobre això i llavors volia preguntar si Anna, potser, o alguna de vosaltres sap alguna cosa respecte a això i si teniu algun article que recomaneu al respecte. Perdona, pots tornar? Neus, perdona, estava aquí responent i una referència sobre que ja es començo a estar una mica cansada, jo que porto un encostipat. Pots tornar a fer la pregunta si tenim què? Si teniu algun article o alguna referència al respecte sobre aquestes crítiques que se li van fer a Gada Saman o sobre aquestes crítiques que se van fer en aquell moment de deslegitimitzar la figura de Ghassan Kanafani quan se va mostrar la seva vulnerabilitat. Perquè com que no he trobat res al respecte i dic, potser alguna de vosaltres sabeu alguna cosa. Doncs no tinc ni idea. No. Jo tinc les cartes. De fet, jo crec que va ser un dels primers textos que vaig llegir ara, d'aquestes coses que compres perquè és petit i perquè no sé què, i dius, va, i conec els dos autors i
però fa molts anys i ni tan sols recordava que es deslegitimitzés la seva imatge. O sigui que no sé, no et sabria dir. Potser algun article científic, efectivament, no ho sé. Si ho trobo ja pensaré en tu, Neus, ja t'ho diré. Neus, pots entendre bé l'àrab? No sé si m'escolta. Sí. Vale, perquè jo sí que tinc algun article i algun vídeo que et podria passar, si vols. Superagraïda. Sí. Molt bé. Després em passes el teu mail i passo. Perfecte. El que podem fer, si de cas, és ara, després de la sessió el dilluns, enviem el material que ens ha enviat l'Anna i aquest material que dius tu, i així si algú més li fa gràcia mirar-s'ho, no? Ja ho tenim tots. Et sembla? Em sembla molt bé. Perfecte. Molt bé. Hi ha alguna altra observació o ganes de compartir? No? Doncs us sembla si ho deixem així, abans que l'Anna es quedi sense veu, pobra, que està ja una mica al límit. Sí? Doncs us recordem que la següent novel·la serà la de la Dania Shibli, Un detalle menor, que la sessió la farem el dia 16 de febrer, que és un divendres també a les 6 de la tarda. Ho dic per si voleu aprofitar que arriba Nadal i demanar-lo per Reis, doncs és un bon moment. I bé, deixem aquí la sessió d'avui, espero que hagueu gaudit molt i ens veiem a la propera, que tingueu unes molt bones festes de Nadal. Moltes gràcies per haver vingut. Shukran lakum. Moltes gràcies. Shukran. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Bones festes.